Erwin Bechtol no era només un artista molt reconegut. Es una figura, yo creo que muy importante dentro de lo que ha sido el mundo de la abstracción de la segunda mitad del siglo XX. Y creo que su obra va a mantenerse bastante tiempo, yo creo, vigente. I un vasí molt estimat de Sant Carles, on hi va viure 6 dècades. Salamand de Can Cardona, en Bechtol, és pintor, és un vasí més. És una persona molt, molt coneguda, molt estimada. Ell deia, no es que tengas que entender mi pintura, deia, porque esto es emoción, es un trazo, es geométrico, es irrepetible. Però te tiene que llegar d'alguna manera. I aquí estava, ell havia trobat el seu lloc. I va ser un estret col·laborador del concurs internacional de piano. Van començar del 2005 i totes les edicions fins a l'any passat, que va morir, totes les edicions, la imatge nostra, dels programes de mà, pancartes, camisetes, diplomes, tot el que es fa és una sèrie exclusiva de dibuixos que ens feia cada any. Va exposar les dàlies abans que fos el mercadet conegut que és ara i després es va convertir en un client habitual. Era un assiduo client de les dàlies, era un dels veïns de Sant Carles i sempre, bueno, ja sabeu el caràcter que tenia ell, tan afable, tan amable. Un tarannà que va demostrar fins al darrer moment. Y tenía un buenísimo sentido del humor de decir, bueno, ya está esto. Yo le decía, si no te tomas estas potingues que te mandan los médicos de proteínas, te vas a morir. Y me miraba así como diciendo, ah, qué bien. Un artista i home entranyable que sempre romandrà al cor dels veïns de Sant Carles.